Jo sóc originari de Barcelona i vaig venir aquí perquè per la meva feina, en aquell moment havia deixat l'empresa on treballava ja feia diversos anys i em vaig vincular a la comarca del Bages degut a una beca que m'han donat a la Caixa de Manresa per un treball sobre la meva carrera. Jo soc arqueòleg i vaig fer la tesi de llicenciatura sobre el poblament ibèric a la Catalunya central i vaig començar a tenir feina d'arqueòleg a les comarques centrals. I per això vaig venir a parar aquí. A cap d'un any o així em vaig casar amb una noia d'aquí i m'hi vaig quedar. La meva formació en realitat està molt basada en l'escoltisme. Des de molt petit vaig estar en grups d'escoltes de Barcelona i això em va marcar bastant. I després, la primera feina que vaig tenir, quan tenia 15 anys, vaig entrar a treballar en una impremta d'un capellà, era als anys 70, i allà feien propaganda clandestina per tots els partits polítics. I en allà doncs, vaig conèixer diferents grups polítics, entre ells el qual em vaig vincular uns anys al Partit Socialista de Catalunya, quan encara no era Partit Socialista de Catalunya, era Convergència Socialista de Catalunya. I a partir d'aquí he sempre estat vinculat a la política d'una manera o altra, a vegades per la via d'activitats culturals i altres directament estant en algun partit polític, com va ser els primers anys que vaig estar al PSC. Bé, doncs que quan hi ha necessitat la gent sap trobar el punt d'equilibri i sap trobar la manera de relacionar-se per solucionar les coses en comú. I aquí, entre tots, penso que molta tolerància en mesures que s'han tingut que prendre que no eren agradables i hem intentat atendre a tothom i en aquest sentit crec que el que hem après és que quan convé ens unim i solucionem els problemes entre tots. De caràcter personal, bé, n'hi ha una que no té massa importància des del punt de vista personal. Personal sí, però no per la fotografia en si mateixa, perquè soc una persona que no sóc jo, que és un company de feina d'aquesta impremta que vaig treballar-hi 10 anys i que aquí és on fins a les 4 de la matinada fèiem propaganda clandestina a l'època dels finals del franquisme i foradant per aquesta paret on té la impremta nostra, a l'altra banda hi havia el diari de la Solidaritat Nacional de la Falange. Era molt curiós, i uns no sabien què feien els altres. Bé, sí, nosaltres sabíem què feien els de la Falange, ells no sabien el que fèiem nosaltres, per sort. Una altra que he portat és més professional, o dues, vaja. Aquestes dues són unes de les primeres campanyes arqueològiques que vaig fer jo a Terrassa. Aquí estic fent l'extracció d'un esquelet d'un infant i aquesta és una vinculació que vam tenir amb el Museu Egipci de Barcelona, que vam tenir un conveni quan jo, això no us ho he explicat abans, vaig tenir durant uns anys, fins l'any 2012, una empresa d'arqueologia, que va ser una de les primeres empreses d'arqueologia que havia hagut aquí, era la més gran, teníem 50 treballadors fixes, que vaig tenir que tancar per la crisi perquè depeníem de l'obra pública, l'obra privada l'any 2012. I per altra banda us he portat alguna fotografia que corresponen al meu mandat de fa 20 anys. La inauguració del carrer de les Monges. Aquesta fotografia s'hi pot veure el que havia sigut vicepresident del govern, el senyor Huguet, i l'exalcalde d'aquí, ja difunt, que és el Tom Cabra, i l'obertura d'aquest carrer va ser molt important una mica per facilitar la mobilitat dins del municipi, del poble. I aquesta ja és personal, és quan vaig fer la presentació de tesi de llicenciatura que em va pagar l'edició a la Caixa de Manresa. Un municipi que són pobres, és a dir, nosaltres no tenim activitat econòmica, és un municipi on la majoria de gent treballen en altres llocs, no hi ha indústria, no hi ha polígons, per tant, quan tots els municipis fan molt rics perquè guanyen molts diners, perquè tenen moltes empreses, nosaltres som pobres. Però és veritat que quan les coses van malament i hi ha crisi, nosaltres seguim estant igual de pobres i estem molt millor que els que normalment estan molt més rics, no? Perquè, clar, no ens afecta, o sigui, afecta a nivell personal, persona per persona, família per família,
però global, com a comunitat, no tenim una afectació econòmica directa quan les coses van mal dades. Bé, calderins d'origen queden poquets, tots són els anys pràcticament nouvinguts, uns farà 20 anys, altres en farà 30, nosaltres en farà 15, però gent originària de Calders, el poble era petit i el creixement ha sigut sobretot per gent, no tant un creixement vegetatiu, sinó un creixement de gent que ha vingut a viure a Calders, no? I la gent de Calders suposo com a tot arreu. Doncs hi ha de tot i per tots els gustos. El lloc més emblemàtic de Calders és el castell, perquè és el que dona origen a tot. En realitat, el castell de Calders ve de la família Calders, que és la família que el comte de Barcelona li va atorgar l'administració del castell al segle IX, finals del segle IX probablement, i els Calders, la família que van ostentar el castell de Calders, van agafar el nom del lloc, del riu Calders, que ve d'Aigües Caldes, que era un terme molt més gran que el que és ara. En origen era Monistrol de Calders, el poble Calders actual, i part de Navarcles havien sigut tot el mateix terme que fins l'any 34, que es va segregar a Monistrol de Calders, doncs era un únic municipi que venia a ser el que era el terme del castell de Calders. Així, a nivell emblemàtic, hi ha una riera, que és la riera de les Tàpies, on hi ha una roureda molt ben conservada, i al costat hi ha la font, que és una font espectacular, sobretot a la primavera, un lloc idíl·lic. I bé, hi ha molts petits indrets, tenim la font de Bellveí i el Puig, que és un lloc d'aquests emblemàtics, es veu tot, que és aquí mateix, al centre del poble, i bé, molts altres petits indrets d'interès. Bé, va ser una aposta. Calders és un municipi que està a cavall del Bages i del Moianès, geogràficament. Hi ha una part que es pot dir que és geogràficament Bages i una part que està ja aquí dalt, que és on estem ara aquí, al poble pròpiament, que és Moianès. Bé, l'aposta va ser que quan es va plantejar la creació del Moianès, doncs ens va semblar que tothom tenia els nostres dubtes, que podia ser interessant formar aquesta nova comarca, doncs perquè en el Bages era un poble petit, érem el 0,1% de la població, i en canvi el Moianès som el 10%. Per tant, la presència a la institució comarcal és molt més potent. Bé, després no sé si va ser una bona idea la creació de la comarca, jo a vegades penso que ens vam equivocar, no perquè no fos lògic, convenient, interessant, tingués totes les justificacions, sinó perquè una comarca vol dir, administrativament parlant, un consell comarcal, i per tant desenvolupar tot un conjunt d'estructura burocràtica que s'emporta una mica uns esforços que no compensen per una població que del Moianès som 14.000 habitants. Per tant, tinc els meus dubtes si aquesta aposta va ser encertada o no. Suposo que necessitem uns anys més per veure si la vam encertar o no la vam encertar creant aquesta nova comarca. Sí, l'últim any han vingut 5 famílies amb nens a viure, suposo que per aquells motius que us deia, el motiu de la bona comunicació en totes les comarques de l'entorn i amb la mateixa ciutat de Barcelona, i després perquè tots hem après a fer teletreball, va ser el primer poble del Moianès que van tenir fibra òptica, o sigui que estem ben comunicats telemàticament des de fa quasi 5 anys, i per tant això ha facilitat que vingui gent. I la perspectiva és d'anar creixent. Clar, aquí qui ve normalment no busca un pis, busca una casa, ni que sigui una casa de poble o una casa vella per restaurar, o una casa unifamiliar, però no ve amb la idea d'instal·lar-se en una casa i tenir el seu jardí. Per tant, és un tipus de creixement que crec que seguirà havent-hi aquí. Això no vol dir que hi hagi alguns punts on hi hagi algun bloc de pisos, bloc vull dir cases de màxim 3 plantes, on es pugui també donar una oferta de mercat una mica per determinat tipus de població que també li busca un pis de pocs metres quadrats. Van haver-hi 2 alcaldes, un que va estar 8 anys i un altre que va estar 4. L'anterior a mi, el de l'11 al 15, aquest alcalde és el que va trobar un problema greu, només per dir una dada, quan jo vaig plegar l'any 2000,
2003, hi havia un endeutament, vaig deixar un endeutament, vaig agafar l'Ajuntament que no havia endeutament, vaig deixar un endeutament del 32%, hi havia gent que deia que m'havia endeutat molt. Doncs l'alcalde següent, per una sèrie de circumstàncies que no vull jutjar, doncs va generar l'alcalde, el consistori següent va generar un endeutament molt important que va trobar aquest alcalde anterior a mi. I es va trobar un endeutament pràctic, teòric era un 90%, però pràctic era un 130%. I clar, van ser aquells 4 anys, en una època de plena crisi, doncs bastant complicats per sanejar el municipi. Aquest alcalde anterior a mi ja el va deixar molt sanejat, va passar del 130 al 60% l'endeutament, per tant ja el va reduir moltíssim. Pobre, va passar-se 4 anys que no va poder fer més que l'indispensable. I jo, aquests 4 anys, en el nostre equip de govern hem pogut ja posar-nos en una situació del 23% d'endeutament, que és una situació supersanejada. Perquè jo penso que no és greu ni important que un ajuntament s'endeuti si pot tornar el deute en comoditat. Bé, nosaltres aquí tenim 2 temes importants que ja fa molts anys que hi estem batallant. Un semblava que el teníem ja a tocar, que és la creació de la fundació d'un geriàtric que doni servei al poble, però evidentment per un municipi tan petit és una infraestructura de servei que no és possible. Per tant, necessitem una inversió exterior que creï un geriàtric que sigui una mica referent a Catalunya Central, que tingui un mercat molt més gran, no? I això ho tenim quasi a tocar, però no acaba els inversors, perquè tenim un espai on fer-ho, no acaben de prendre la decisió definitiva per tirar endavant, no? Crec que es tirarà endavant, però en aquests moments tinc por que no prosperi. I l'altre és fer vivenda, més que vivenda social, aquí el que ens trobem és que hi ha molta gent jove que li agradaria viure a Calders i no hi poden viure perquè o llogues una casa i per tant pagues bastants diners o no tens cap possibilitat, no hi ha pis de lloguer. I per tant, un dels objectius d'aquest mandat, que anem una mica tard perquè això aquest any de la pandèmia ens ha fet perdre molta pistonada, doncs aquest mandat, un dels objectius és comprar finca urbana per poder edificar uns quants, que tampoc en necessitem gaires, però per fer uns quants pisos, diguéssim, que tinguin un lloguer assequible, especialment per gent jove, perquè per sort nosaltres a nivell social no tenim, hi ha alguns problemes, hi ha famílies, però no és un poble amb problemes socials d'una manera important. No recordo un moment especialment molt dramàtic, el que passa que ara portem uns anys que no, però un dels moments dramàtics sempre que a mi m'angoixa molt és quan hi ha perspectiva d'incendi forestal. Tot i que portem bastants anys que no tenim focs importants i, per tant, m'ha desaparegut una mica aquesta angoixa. Pel que fa a moments bons, bé, no som gaire d'inaugurar coses, perquè, no sé, anem molt a lo pràctic, no hi pensem mai, fem les coses però no pensem en inaugurar-les, però, per exemple, l'obertura del carrer aquest que parlàvem abans, el carrer de les Monges, que és aquest carrer intermig que va de la rotonda de la carretera directament al nucli del poble, i darrerament una cosa que em satisfà molt és poder desbloquejar una urbanització molt petita que tenim al centre del poble, que des de l'any 2005 estava bloquejada i que implica també la creació d'un parc urbà i una recuperació d'un espai pel poble, que és aquí mateix, després potser hi anirem un minut d'aquí. I això també és un moment, és un moment llarg perquè no és un moment, perquè és un període de temps, perquè ja fa molt temps que estem treballant, però em satisfà això, no? I em satisfairia molt el poder inaugurar la residència per a la gent gran. Això també seria, perquè és una demanda d'aquest municipi de fa molts anys. Bé, jo crec que la cosa que coincidim tots, hi ha dues, bàsicament, que són problemàtiques. Una és, això ho he esmentat abans, el fet que la burocràcia se'ns menja. És a dir, normalment quan fas qualsevol cosa a nivell administratiu, val més, costa més tot l'embolcall, és com un regal en què té molt d'embolcall i el regal és molt petitet. És a dir, el que anem a fer és molt petitet i en canvi tot el que l'envolta per arribar-ho a fer és llarg, complicat i a vegades té molt poc sentit comú. Jo penso que la burocràcia és un problema que crec que és europeu,
pot acabar amb la democràcia, perquè els demòcrates no som eficaços. Evidentment que les coses s'han de fer amb garanties, que s'han de fer bé, que s'han de fer sota control, però s'han de buscar mecanismes que permetin fer les coses amb agilitat, perquè si no la gent no ho entén. I l'altra cosa que també tenim a nivell de pobles rurals és el problema, diguéssim, de tot el que té relació amb l'activitat econòmica, sobretot constructiva, en les zones rurals, o sigui, tot el que vol dir passar pel Departament d'Urbanisme de la Generalitat. Fa 30 anys, les zones rurals una mica Can 60, tothom feia el que volia. Doncs ara és l'altre extrem, ara no es pot fer res. I per tant, aquí tenim un escull permanent cada vegada que hi ha algú que vol fer una ampliació de la masia, fer créixer la casa perquè s'hi vol quedar a viure el fill, fer una activitat econòmica sostenible, estem parlant de coses que vagin d'acord amb el món a l'entorn on viuen, zones de masies i zones rurals, doncs això és un drama. Suposo que, crec que sí, que se'ns té en compte, però per raons, suposo, que tot és molt complicat també a nivell de país, a nivell de prendre decisions, de posar d'acord els diferents grups que estan al Parlament, de trobar consensos. Jo crec que tendim, els últims anys, suposo que això té fases, que l'administració general, la que està per sobre dels municipis, cada vegada és també molt portada per tecnòcrates. O sigui, gent que segurament estan molt ben formats i que en saben molt, però que no viuen la realitat de les persones en el territori. I a vegades hi ha la sensació que es prenen decisions sense, com a mínim, tenir la sensibilitat i el pensament de la gent del territori. Jo he notat una diferència entre aquest mandat i el de fa 20 anys. Crec que fa 20 anys els alcaldes teníem més presència a l'administració general, sobretot de la Generalitat, però també de la Diputació. Amb la Diputació també està passant una mica això. Si volen que això acabi bé, perquè segurament poden passar molts anys abans no es trobi una possible solució, o més que solució, una sortida, si volen que acabi bé, el que ha d'haver-hi és algú valent que sigui capaç d'afrontar la realitat, imposar-se en els poders fàctics que hi ha a Espanya i veure que l'única solució per a Espanya és un estat federal de debò. No allò que diu, farem un estat federal i després no es fa res, o fem un estatut i després no es compleix. No, una cosa de debò que s'ho creguin. I el problema està que a l'altra banda no s'ho creuen. Per tant, jo no sóc independentista d'origen, jo sóc federalista, ja sé que això avui en dia costa de dir-ho, però sóc independentista per dos motius. Sóc independentista, primer perquè no veig possible l'estat federal, perquè a l'altra banda jo crec que no se'l creuen i no se'l creuran i no se'l creuen perquè tenen necessitat de que no existeixi, que tenen necessitat de la unitat per mantenir l'estructura d'aquest estat que manté 500 famílies. I sóc independentista també per sentiment, o sigui, per sentiment ho he sigut sempre. Però, esclar, penso que una bona fórmula seria arribar a un acord d'un estat federal, una república federal real. Però, com que l'experiència és que l'altra banda, la banda d'Espanya, no s'ho acaben de creure, doncs cada vegada els federalistes n'hi ha menys i independentistes en són més. Bueno, doncs mira, un llibre especial és l'últim que he llegit, que va venir a les mans, és un llibre que ja fa molts anys, que el tenia a la biblioteca, és un llibre que és de John Langdon, que es diu, és un tema que ja coneixia, que és la Setmana Tràgica de l'any 1937, és a dir, els fets de maig que van produir-se durant la Guerra Civil a la rereguarda, a Barcelona i a Catalunya, quan s'estava lluitant al front de l'Ebre, i és un llibre que està escrit per un reporter, un periodista comunista, i que fa una anàlisi des de dins, perquè ells estaven aquí quan això va passar, i fa una anàlisi molt crítica de l'actitud tant d'anarquistes com comunistes en aquesta lluita. I em va interessar primer perquè em va semblar una visió objectiva per part del que ho va escriure, i segon perquè hi ha moltes coses que surten en aquests fets que ja havien passat des d'un altre ordre en èpoques anteriors, que sempre arribes a la conclusió que aquest país nostre és un país de campanars, o sigui que cadascú veu només el que en el seu terme municipal i el seu campanar,
i que som incapaços de posar-nos d'acord amb les coses essencials per lluitar contra allò que realment ens oprimeix. I, bueno, aquest és un problema que em sembla que avui en dia també ens hi trobem. O sigui, es va repetint això a l'art de la història, no? Aquesta fragmentació interna nostra, per quan ens estan guanyant terreny, doncs nosaltres ens anem encara barallant interiorment. Però això va passar l'any 37, havia passat molt abans, amb altres coses, amb altres fets històrics, i penso que torna a estar passant ara. I no sé, sembla que les generacions són noves però no aprenen del passat, no? I per això me'n va interessar molt aquest llibre. I aquest és el llibre últim que he llegit. Una pel·lícula, Avatar. Una cançó, ja sé que és una mica clàssic dir-ho, però la veritat és l'Imagine del John Lennon. Un plat de cuina, tot el que porti ous, truites, ous al plat i aquestes coses. Una beguda? Bé, una beguda, un bon vi blanc, ja que no s'enfadin els d'aquí, aquestes comarques centrals de l'Ella. Un país? Home, tothom conto que deu dir Catalunya, però jo, més enllà de Catalunya, que és obvi, jo diré un altre país que tinc molta vinculació des que era molt jove, que és Bretanya, al nord-oest de l'actual França. Anar amb la meva parella a la Gemma al Cap Nord. Un esport? La muntanya, que és l'únic que he practicat jo a la meva vida. La franquesa, la sinceritat, la bona fe, és el que més valoro d'una persona.